La 14a marmota aquí a Vallter. Per segona vegada hem intentat aquest any i al final hem pogut fer-ho, tot i que aquest matí hem arribat amb molt de vent i les condicions eren una mica adverses. Al final ens ha respectat, hem pogut tirar la carrera endavant i creiem que ha anat bé, ha sortit tot bé, ningú s'ha fet mal, ha tingut bones condicions i bueno, estem bastant contents de com ha anat tot. Avui aquí teníem categoria de U10 i U12, que són nens de 8 a 11 anys, i teníem tant nens com nenes d'aquestes edats. Han participat 183 corredors, i bueno, la veritat és que la participació per nosaltres, ser aquí a Vallter, doncs ens sembla molt bé i ha estat bastant bona.